Sí, és el Palau d'Esports de Granollers, un edifici que es va construir coincidint amb els Jocs Olímpics de Barcelona del 92. Aquí s'hi van jugar bona part dels partits d'handbol masculí i femení fins a les semifinals, però a més aquests últims anys aquí s'hi han arribat a jugar fins a dos mundials d'handbol, el primer masculí l'any 2013 i l'últim, el més recent, femení l'any 2021. Aquesta és també la casa del Club Balonmano Granollers, un club que a dia d'avui ha aconseguit tenir a les màximes categories de l'handbol estatal tant el primer equip masculí com el femení, i que destaca també per la seva gran promoció de l'handbol base. Per exemple, organitzant esdeveniments com la Granollers Cup, una competició que durant l'última setmana de juny transforma els carrers de Granollers en autèntiques pistes d'handbol, on hi arriben a jugar fins a 5.000 joves vinguts d'arreu del món. Qui coneix molt bé aquesta competició és el jugador del Freaking Balonmano Granollers, Antonio García. Ell és només un exemple de jugador format a la base granollerina. Sobretot aquest torneig de la Granollers Cup, no? que fa venir a moltíssims, no? nens i nenes de tot el món, i la gent es queda amb un gran record d'això, no? Ja no només el fet de venir al Palau, és que es juga amb bola a tota la ciutat durant aquest torneig, i la ciutat s'omple de color i de gent que juga amb bola de tot el món. Això és molt bonic, i la gent no se n'oblida mai, perquè aquest ambient que es respira només es viu aquí, a Granollers. De la pedrera del Club Balonmano Granollers n'han sortit també jugadors com Mateo Garralda, Enric Massip o Joan Canyelles, tres jugadors amb experiència internacional de primer nivell. A més, durant els últims anys el club ha fet una aposta ferma pels equips femenins, arribant a consolidar, com us explicàvem a l'inici, el primer equip femení a la màxima categoria estatal, un equip que, per cert, ha arribat també a debutar en competició europea.